Bon dia, sóc el doctor Lluís Mundet, sóc el coordinador del postgrau de recerca i innovació en ciències de la salut que portem a terme aquí al Consorci Sanitari del Maresme. Aquest postgrau va orientat i dirigit a tots aquells professionals de formació especialitzada i vol formar amb aspectes bàsics del mètode científic. Consta de diversos mòduls, com són metodologia de la recerca, metodologia de la innovació, altres aspectes relacionats amb la recerca. Tot això ha de confluir en la presentació d'un treball final de postgrau que serà davant d'un tribunal. Esperem que sigui del vostre interès, creiem que ho serà, i si és així, us podeu posar en contacte amb l'àrea acadèmica del Consorci Sanitari del Maresme. Moltes gràcies.